segur a la primera, no tinc cap dubte. Sí, han de tirar un, perquè si apunten això, i no podem, retiren amb la primera, per tant intent vàlid de 4 a 10, de la Colla Vella de Xiquets de Valls, atenció, Castell de 10 de la Colla Vella, i comença aquí a Reus amb el 4 de 10, sisens col·locats del 4 de 10, de la Colla Vella, aquí hem d'estar atents només a les manilles d'aquest castell. Vinga, comença a posar setens, de la Colla Vella de Xiquets de Valls, el corre, el nen aguantant bé, les manilles també, el cant, per tal, aquest castell no marxi de lloc. Vinga, els setens que s'incorporaran dalt. Estem davant del primer 4 de 10 de la temporada 2017. Atenció als setens, que són col·locant. A veure si aguanten els quarts, que serà el problema principal d'aquest castell. Setens col·locant, el 4 de 10 de la Colla Vella. Té algun problema d'encaix. Hi ha dues regles molt tancades, els setens molt tancats. Pensant com poden els quins, aquest 4 de 10. Però la carrera comença a pujar, la carrera és dalt. Vinga, els tenen que entraran dosos, el castell aguantant, els quarts estan aguantant. El tronc també, el carregaran, el poden carregar. Atenció a la Colla Vella, donats col·locats. El 4 de 10 de la Colla Vella dels Xiquets de Valls, el podran carregar, vinga, molts col·locats del 4, el que sí s'aguanta bé, s'aguanta molt bé, entrarà la costoleta, ja gairebé el tenen,